de moltes de les mentides que per desgràcia s'escampen des de moltes distàncies i des de molts de llocs. Certament, els grans mitjans de comunicació, tant si és de televisió, tant si és de ràdio, com si són escrits, per desgràcia els controlen gent que a vegades no té interès en que se sàpiga la veritat de moltes coses, i per arribar a molta gent no mos queda més remei que fer paperingos com aquests i passejar-nos. Quan denunciem mentides, les denunciem en molt de terrenys i en molt de camps. Per desgràcia, creiem que al final tot és el mateix i que la lluita que fèiem una mica i que vàrem fer, com ell i jo vàrem fer la vaga de fam, en el suport de molta altra gent que també feia feina i no se veu, perquè a vegades en veus un i n'hi ha molts que estan fent feina en el moment que veu la cara d'aquell, però sense en Jaume Vicenç, sense la feinada que va fer, no hi hagués hagut vaga de fam, i sense en Joan Lladonet, no hi hagués hagut caminades, i sense altra gent que no ho veu en la cara, no se faria la feina que se fa. Però vàrem arribar a veure que s'atacs contra les llengües minoritàries i minoritzades del món, perquè al cap i a la fi això és defensar la nostra llengua aquí. Aquest Erdogan ecologista pensa globalment i actua localment. Per actuar localment aquí, la llengua que hem de defensar és la nostra, si volem defensar totes les llengües minoritàries i minoritzades d'arreu del món. Proposta la mentida de molts que al·legant quins són ciutadans del món que se dediquen a fer nacionalisme espanyol i a atacar la nostra llengua és una mentida. Els que són ciutadans del món som els que defensant les llengües minoritàries i minoritzades del món i que localment defensam aquelles que aquí estan minoritzades, que en el nostre cas és la nostra. Nosaltres som els ciutadans del món. I volem anar denunciant aquestes mentides. Quan el govern balear, quan predicaven que volien defensar Mallorquí, Menorquí, Sa i Pisany, que es formen tres, mentien. Perquè, llevant el requisit de català a les Illes Balears, el que recolarà no serà el barceloní, ni el tortosí, ni el lleidatà. El que recolarà serà el mallorquí, el menorquí, Sa i Pisany, que es formen tres. I, per tant, això era també una mentida. I quan mos deien, però en molts altres terrenys, el mateix, perquè quan mos deien que mos havien de fer plans privats de pensions per por que les pensions públiques fallassin, el que hauria fallat i quebrat ara mateix, si no s'haguessin destinat milers de milions d'euros a salvar banys, haguessin estat els plans privats de pensions i controlaven els banys, mentre les pensions públiques, de moment, ja no aguanten. És una altra mentida. I ara quan mos diuen que la gent s'haurà de jubilar en 67 anys, és una altra mentida. És una altra mentida per fomentar que la gent se continuï fent plan privat de pensions una altra vegada. Perquè si hi ha 5 milions d'aturats i si l'any que ve hi ha 5 milions d'aturats, a dir, dins quin cap, que els vells s'hagin de retirar més vells, i hi ha 5 o 6 milions de persones sense feina. A dir, quin cap. No cap. Per tant, és una altra mentida. I quan mos diuen que les retallades que se fan són la manera de sortir de la crisi econòmica, és una altra mentida. Les retallades que se fan és l'objectiu que se proposaven a nivell internacional dels grans financers mundials quan des de fa molts anys varen programar que s'ha produït la crisi que ara tenim. Perquè nosaltres tenim en Joan Lladonet, que l'ha nombrat fa un poc, és un soci nostre, que l'any 2003, amb un altre company seu, varen fer un material per als instituts que se deia la globalització neoliberal fàbrica de misèria i explicaven fil per randa que passaria el que ha passat. Com és possible que dos mestres d'escola l'any 2003 sabessin cap on anava l'assumpte i fins l'any 2007 no se n'enterassin els grans financers internacionals? Com és possible? Qualcú s'ho creu en això? És molt mal de creure. És molt mal de creure. Dins els fulls que repartim, quan ens passegem, hi ha uns de nostres, aquests que diu jubilats per Mallorca se declaren peu de guerra, on per una cara explicam i denunciam la llei de funció pública, que és el que vol fer innecessari el coneixement del mallorquí, menorquí, Sa i Pisany i Formentaré per fer feines i balears a la funció pública. Però és que per l'altra cara denunciam també totes les jubilacions, que tot això pa com els feien era una mentida. Nosaltres ho vàrem aprovar en el segon congrés abans que s'haguessin hagut de rescatar banys. Ja dèiem que era mentida això,
la propaganda queixa del plan privat de pensió. Llavors s'ha descobert que el que volta l'altre van dir, bueno, quatre jubilats de pan boli, fa dos anys i mig ho sabíem, i no ho sabien els timonets i les patates, quan s'entén. També repartim dins aquest full, només es podis, només enganys, aquest nom nostre de la Fundació Saldivà d'Estellell, que està en quatre llengües, però també el repartim perquè trobem que és molt interessant on s'explica una mica això de la crisi, que és una presa de la crisi, i s'explica aquí. També repartim aquest full de l'Estell, que en cinc idiomes diu per què en català, es diu en cinc idiomes, en català, castellà, anglès, francès i alemany. I també els repartim perquè també trobam que val la pena repartir-ho. No vàrem repartir a la primera caminada perquè no el teníem, però ara sí que el repartim, perquè ja el tenim, un full del Go, allà on denuncia que la nova llei turística que se va fer, se va aprovar el mateix dia de la llei de funció pública, és també una presa de pèl i és més una llei urbanística a la carta que no una llei turística. Hi ha un inconvenient. Aquest està en quatre idiomes i en català i en castellà està molt ben explicat, però jo que ho he llegit en vinglès i en pel davall no és que en sàpiga molt, però la misèria que en sé me fa el fet que està més ben explicat en català i en castellà que no en vinglès i en pel davall. Però bé, també ho repartim. I també hi ha gent que ja ha vingut repartint. Quan arribem a un poble i no trobem ningú, com ho ha passat a diversos pobles, ens passejam pels carrers repartint paperets a la gent i a les persianes i en els cafès. Quan arribem a un poble i trobem gent, com ara és avui aquí, demanem a la gent que ens estudiï quatre passes i s'endugui qui 10-10, qui 12-12, qui 20-20, qui 40-40, cadascú qui pensa que ha de repartir el seu redol, on el seu dinar, on el seu dinar. Ens passejam explicant això i llavors demanem, perquè segons quin poble ens ha agradat molt, quan hem trobat pobles que hem trobat gent que ens ha fet el contrari. Perquè quan trobem gent i ens fa el contrari, ens dona l'ocasió de poder-nos explicar més a fons. Perquè a vegades hi ha molt de malentesos. I ahir ens demanaven a Artà si pensàvem que serveix de res això que feia. Que serveix que de molt que es pot fer. Si en el final d'aquestes caminades hem repartit 150.000 paperingos, sabem que n'hi haurà 75.000 que se n'hauran anat directe en els fets. I els altres 700.000 s'hauran llegit els titulars. I d'aquests que s'han llegit els titulars, n'hi haurà 7.500 que s'hauran llegit a fons. I d'aquests 7.500 que s'hauran llegit a fons, n'hi haurà 750 que hauran fet efecte. I no haurà volgut dir. N'hi haurà 750 que hauran fet efecte. 750 que tots els dies...